Partint del principi de que la informació es troba actualment i en el futur en qualsevol lloc, està molt difusa. L'alumne es construeix una maleta, un calaix de sastre per entendre'ns, un conjunt de xuletes, un conjunt de suports, a on ell pot recórrer sempre que ho necessiti per extreure informació. Li donem diferents estructures, diferents maneres per poder estructurar aquesta informació. Deixem enrere el model del mestre que transmet el coneixement, som orientadors, som guies. El mestre no intervé directament. Ells veuen que cada alumne és capaç de portar informació. Ells construeixen els significats de la informació. La diferència és importantíssima en aquest sentit, en tot aquest procés, amb el treball cooperatiu. Cada alumne té una tipologia, una manera d'entendre el món, una manera, unes capacitats, unes competències també desenvolupades amb més facilitat. Aleshores, el que fan és aportar aquesta informació i construir el coneixement. La incorporació de les famílies, o la implicació de les famílies, millor dit, és bàsic. És molt bonic, no?, veure com anem construint tot aquest procés de la incorporació del currículum bimodal i va prenent forma entre tots. Som un claustre molt implicat amb els projectes que s'incorporen a l'escola. És veritat que és un volum important de feina, però no hem de pensar tant en la feina que hi ha inicial, sinó anar a la fita, anar al final, anar a l'objectiu, no?, i a partir d'aquest procés l'alumne és el que després ens surt beneficiat, que és el que realment és el protagonista de tot aquest procés. I en aquest sentit, doncs, és molt gratificant, la veritat, tota la feina que fem. No podem oblidar que les aules és una societat en miniatura, no?, per entendre'ns. Nens amb un ritme d'aprenentatge potser més ràpid, alumnes amb un ritme d'aprenentatge potser més lent, alumnes més nerviosos, alumnes més tranquils, alumnes més callats i altres que s'expressarien tot el dia i no els faries callar, no? A partir d'aquí, doncs, hem d'entendre aquesta diversitat i el currículum bimodal ens dona resultats en aquest sentit. Hi ha una millora en el rendiment, no només en el rendiment, el que és acadèmic, tradicionalment entès per resultats qualitatius i quantitatius, sinó ja a nivell de millora d'autoestima, de millora de comportament a l'aula, de millora de cohesió, de col·laboració entre alumnes. Tot això no ho podem obviar, és tan important com la resta.